per donar per finalitzat, abans de donar per finalitzat l'acte, té la paraula la diputada per la CUP i Crida Constituent al Parlament de Catalunya, Mireia Boya. Bé, bona tarda a tothom. Jo parlar després de l'Oriol Corral sempre és molt complicat perquè és un gran orador, un gran showman. Un altre aplaudiment per ell, sisplau, perquè... primer de tot, un advertiment, que és, aquest és un acte de sediciosos, és un acte il·legal. Ja sabeu que si votar ha servit per alguna cosa estaria prohibit, doncs bé, bravo, està prohibit. Per tant, això que farem l'1 d'octubre servirà per alguna cosa. Si no, no s'haurien posat com s'han posat. I en aquest sentit, saludar la policia secreta que deu estar aquí assegut al bar i... Bueno, si li voleu anar a donar el vostre DNI perquè reconeixeu que si sedició és lluitar pels drets que ens estan vulnerant, si sedició és lluitar contra la policia militaritzada que està al port de Barcelona o que està venint per la P2 i la P7, si és això sedició, doncs estem encantats de ser sediciosos. No? Ens encanta ser sediciosos si la sedició és lluitar per l'alliberament d'un poble i lluitar pel dret a decidir. I dit això, bé, a Constantí, contigo empecé todo. Una mica, no? El cop d'estat jo crec que va començar de veritat a Constantí, amb aquell intent d'escorcoll en aquella impremta. Després va venir Valls, van venir més impremtes, van venir els mitjans de comunicació, van venir els escorcolls a la seu d'economia, les detencions, les amenaces, les querelles, havia començat una mica el Parlament, no? Amb la mesa del Parlament i la clausura de webs, com deia el company Corral, si Turquia o Corea del Nord o vés a saber quina dictadura del món s'assembla més a Espanya. No ho sé, no ho sé. A mi el que més gràcia em fa és el ridícul que estem fent. Perquè a més, no? Si fan una operació policial, requisen paperetes, que dius molt bé perquè... Tu, si vols, te les pots imprimir a casa, vull dir, bravo, si requisa paperetes no passa res, ja les portarem. De fet, els estudiants a plaça Universitat estan repartint paperetes oficials i en aquests dies, doncs, a partir de dijous, les repartiran per tot el país. Per tant, gràcies, estudiants, per fer aquesta feina, a veure si us atura la Guàrdia Civil. Mariano Rajoy fa una roda de premsa por todo lo alto i jo pensava, bueno, no ho sé, anirà a anunciar que han decomissat un arsenal d'una cèl·lula jihadista que estava a punt de cometre un altre atemptat o que hauran decomissat no sé quants tonelades de drogues al port de Barcelona o de Tarragona. I no. Fixeu-vos el ridícul que van fer, que van decomissar paper. Això. Van decomissar això, com si fos la gran victòria de la policia espanyola. Paper. Paper reciclable. Paper que es pot tornar a imprimir. Paper que gastarem tota la tinta d'aquest país, si cal, per poder tenir aquestes paperetes el diumenge i posar-les aquí a les urnes. I sí, jo sempre que vaig a un lloc on té un alcalde socialista dic sempre el mateix. El Partit Socialista de Catalunya ha perdut la S i la C. És un partit, però que no es digui socialista, que no insulti la memòria del socialisme d'aquest país, perquè la memòria del socialisme és gent com Maragall, com Pallach, com Ernest Lluch, i si alguns que ja no hi són aixequessin el cap, i com Comorera, aixequessin el cap, tindrien vergonya dels dirigents socialistes d'aquest país, tindrien vergonya del senyor Iceta i tindrien vergonya del senyor Ballesteros, que no ha cedit els locals habituals per votar aquesta ciutat. Que no es diguin més socialistes, sisplau. I són aquests socialistes, no?, que et diuen, és que votar divide. No? Pedro Sánchez l'altre dia a Badalona,
en un localet, perquè abans omplia el Palau Sant Jordi, ara amb un local amb 400 butaques ja en té prou. Socialisme està mort en aquest país, socialisme és una altra cosa en aquest país, ja no són ells. Ells només defensen el mateix que defensa el Partit Popular. S'han convertit en exactament en lo mateix. I deia que, bé, que això, aquest referèndum divideix. I jo dic, hòstia, però és que el que divideix per mi és qui no deixa votar. Qui divideix és qui no està escoltant el clam del 80% de la població d'aquest país. Qui divideix és el que s'ha posat al costat d'aquestes forces d'ocupació i està justificant la repressió contra tanta i tanta gent. Això divideix. Qui divideix és qui es posa al costat de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional, que ens estarà esperant a les portes dels col·legis el dia 1 d'octubre. Això divideix. Nosaltres el que volem fer simplement és decidir, unir-nos tots amb una papereta en la mà, marcant el sí, marcant el no, deixant-la en blanc, fent un dibuixet, si voleu, i posant-la dins d'una caixeta. Això uneix, això no divideix, això uneix, i és l'única cosa que volem fer. I per tant, quan els escoltes dir és que no, és que això tot és culpa de Mariano Rajoy, i els dic, no, això no es tracta de triar entre Mariano Rajoy o República, es triar entre l'estat espanyol tal i com és ara l'estat espanyol o la república, o es triar entre la repressió policial o la república, o triar entre la submissió al totalitari, aquell el que ens vol imposar coses, o la república, i la república vista com una oportunitat de decisió col·lectiva de com volem que sigui aquesta pròpia república, no? Aquest procés constituent que és el que hauria de centrar aquestes campanyes electorals, no? Perquè cadascú des de les diferents forces doncs, podríem dir, doncs mira, a mi m'agradaria la república que fos més feminista, i sortirien, no ho sé, potser els del PDeCAT i parlarien més del model econòmic que els agradaria per la república, i nosaltres diríem, doncs el nostre és molt més socialista i anticapitalista, i hi hauria un debat ric al darrere d'aquesta campanya electoral, i no existeix. L'única cosa que fem és protestar públicament, de forma il·legal, de forma sediciosa, contra la seva repressió. Perquè no només ens neguen el dret a vot, sinó que ens estan negant el debat de la república que volem en un futur. I després hi és la Fiscalia. La Fiscalia, aquest gran aliat dels catalans i catalanes per animar-nos a anar a votar el diumenge vinent. Avui la Fiscalia, doncs, ja porta uns dies, no?, que a banda de les detencions, doncs avui, ahir, va enviar els Mossos a aneu als instituts, identifiqueu els responsables, els agafeu el DNI, les dades, i a veure què pensen fer el diumenge. Doncs, què penseu que pensen fer els directors i directores d'institut diumenge? Obrir les portes, perquè si no les obren ells, les enfonsem nosaltres, i posem la urna i votem igualment. És que no hi ha cap altra opció en aquest poble. Ningú s'imagina trobar-se la porta tancada. I ara no digueu que sóc violenta per haver dit que trencarem un vidre per poder entrar a l'institut. Podem botar el pati, si voleu, si no plou. I això forma part de la campanya de la por. Amb els alcaldes no els hi ha funcionat. Al Parlament no els hi va funcionar. Amb el govern de la Generalitat no els hi va funcionar. Jordi Turull, avui mateix a la roda de premsa encara insistia en que tot està a punt i que es votarà diumenge. En Puigdemont surt cada dia a dir es votarà diumenge. Jo crec que el missatge que falta és que surti el govern en ple i digui, encara que nosaltres, 12 o 13, no sé quants consellers són, 12 crec, estiguem a la presó diumenge, aneu i voteu. Aquest és el missatge que falta del govern de Catalunya per mi. Encara que ells estiguin a la presó, sortiu i voteu, també per nosaltres, per treure'ns de la presó, no? Perquè no ens quedem allà. Perquè com deia l'Oriol, si no guanyem, és que l'estat espanyol és molt rancuniós. No ens ho perdonarà mai. Ens esperen dècades i dècades de foscor. Igual que quan vam perdre la guerra, que va venir la llarga nit de la dictadura, que va durar molts i molts anys, fins que, mira,
aquell l'innombrable va morir al llit, és que a sobre va morir al llit, a sobre va tenir la sort de morir plàcidament. I molts ho van celebrar igualment. Però el que ens espera és això, una altra llarga nit fosca de dictadura, de totalitarisme, d'autoritarisme imposada per l'Estat espanyol. Imposada no només pel Partit Popular, sinó per la seva marca blanca, que és Ciutadans, i el seu cosí germà, que és el Partit Socialista Obrero Espanyol, que com deia, jo li treuria la S i la O, Partit Espanyol. Ja, amb això ja fa. I ara l'última, aquesta tarda, no? O sigui, avui els Mossos es passejaven pels col·legis, no?, demanant informació, perquè tot i que el conseller va dir no us preocupeu, nosaltres no obeirem aquesta ordre de fiscalia, perquè l'Estatut d'Autonomia de Catalunya diu que les competències són nostres i per tant ja hi ha una coordinació policial i ja nosaltres manem sobre la policia i sobre la gestió de l'ordre públic. Però és que ara Fiscalia ha demanat als Mossos que vagin el dia abans a precintar els col·legis. A precintar els col·legis. Llavors, jo davant d'això penso, bueno, pues, comprem tisores de punta rodona per no fer-nos mal, no? O almenys, vull dir que no aneu els joves, no? Que vagin més les iaies amb les tisores allò de fer mitxeta i de cosir, que tallin, i a veure si les paren a elles, perquè seran les primeres en anar a trencar els precintes, jo n'estic convençuda. I de totes maneres és que no es pot precintar a tot un poble. Poden intentar-ho, poden intentar posar-nos el precinte a les boques, a les mans, o fins i tot fer tota la volta i que no ens puguem moure. El trencarem perquè no podem més, perquè no hi ha una altra solució, perquè hem perdut la por, perquè estem convençuts que l'única sortida per ser, o sigui, per ser, no per ser lliures, sinó per ser, és votar el diumenge, i ho farem per sobre de tot i de tothom, de manera organitzada, de manera pacífica, de manera festiva, si voleu, però ens juguem tant el diumenge que per molts impediments que posin ells, la nostra intel·ligència col·lectiva trobarà la solució per possibilitar que es pugui votar a tot arreu. I això necessita molta determinació, molt convenciment, molta imaginació, molta autoorganització i sobretot que hi anem tots plegats a la una. Perquè si anem tots a l'una no ens paren ni 15.000, ni 20.000, ni 30.000 policies. No ens paren. És impossible que els policies puguin parar aquest poble. Ara bé, la pregunta que jo em faig és, bueno, i els Mossos què? No? Els han ordenat presentar els col·legis, el conseller vale, va dir que no, molt bé, el trapero no va anar a la reunió, sinó que va enviar el número 3, en plan per humillar-nos una miqueta, a veure què passa. Això ha fet que es cabregin i per això avui han dit és que tu has de precintar. Dius, què faran els Mossos? Jo espero que siguin fidels a la paraula que va donar el conseller i que va donar el major trapero al Parlament quan el van nomenar. Ells es deuen al poble de Catalunya. Ells es deuen al respecte pel dret i per les llibertats. Ells es deuen al respecte per la democràcia. Per tant, no entendrem que els Mossos no estiguin al nostre costat. No ho entendrem. No només no ho entendrem, sinó que no els hi perdonarem mai de la vida. No els hi perdonarem que el dia 1 els Mossos no estiguin al nostre costat. I dic els Mossos com altres treballadors públics que tindran la seva funció aquell dia, no? O sigui, les directors, directores d'instituts que han d'obrir, doncs que no tinguin por, que hi ha molta gent que estarà amb ells i amb elles a la porta, jo per fer girar la clau, perquè és aquesta gir de clau ens donarà la victòria i ens donarà la possibilitat de poder fer alguna cosa digna amb les nostres vides, aquesta dignitat que cada vegada estem perdent més i que no volem perdre més, al contrari, volem recuperar-la per poder gestionar, poder decidir què passa amb nosaltres. I no estareu sols, o sigui, hi ha molta gent organitzada al darrere. Jo quan dimecres 5.000 estudiants de cop
van entrar al rectorat de la Universitat de Barcelona a ocupar-la i a dir que allò era el centre de comandament del referèndum fins l'1 d'octubre i més enllà, això emociona moltíssim. I quan ahir van entrar a la Universitat de Lleida a fer exactament el mateix, perquè a Lleida també tenim un alcalde que és una mica així com el de Tarragona, i com la de Santa Coloma també, amb els estudiants els tenim, i en aquest sentit jo demanaria un aplaudiment a la feina que estan fent des d'Universitats per la República, des del CPC, des d'Assemblees de Joves, des d'Arran, des de tots els col·lectius i moviments d'estudiants que estan des de l'EGERC, que estan treballant junts, tot i les seves diferències, que també les tenen, però estan treballant junts amb l'objectiu 1 d'octubre. I els tindrem, de la mateixa manera que també tindrem els pagesos. O sigui, aquella tractorada que va envair Lleida dissabte passat amb 1.000 tractors que van creuar tota la ciutat i es van plantar davant de la subdelegació del govern, i aquesta tractorada que ja està prevista des de divendres per bloquejar els accessos als centres de votació, per dir, ei, els pagesos estem aquí, perquè no només demanem la terra per qui la treballa, sinó perquè també volem dir la nostra en el model de república, una república que també ha de tenir en compte aquest sector, i s'han posat a la disposició del poble. O els estibadors, l'audio a les pagesos, ja. O aquests estibadors del Port de Barcelona, que toquen la sirena cada nit, cada mitja hora, per no deixar dormir a la Policia Nacional que està al violí. És que és fantàstic, això. És fantàstic. O aquelles classes treballadores organitzades a través dels sindicats que ja han fet el preavís de vaga general a partir del dia 2 d'octubre per dir, tant si ens deixeu votar com si no, aquí hi haurà vaga, perquè si no ens deixeu, ho paralitzem tot. I si podem guanyar, si podem votar i guanyem, defensarem el resultat. O sigui, aquesta vaga també, per totes aquestes classes treballadores organitzades, a la que jo estic segura de que tots els autònoms, la patronal, els petits empresaris, s'acabaran sumant, i serà una vaga massiva també per defensar el resultat d'aquest referèndum, perquè no us penseu que ens reconeixeran així com així a Madrid. Haurem de demostrar que nosaltres hem guanyat i que som els que controlem el territori. Finalment, jo estic molt orgullosa dels estudiants. Aquests dies m'he passejat bastant per la Universitat de Barcelona, pel rectorat, i he vist la quantitat d'activitats que estan fent, la quantitat de xerrades. Demà hi ha convocada aquesta vaga, a partir de demà, dimecres, amb els estudiants de secundària, que també s'hi sumen, perquè ells també diuen, és que no volem marxar a estudiar fora o a treballar fora, no volem que ens expulsin més d'aquest país, el que volem és tenir una feina digna, una vida digna i un habitatge que sigui a un preu assequible, i ara no podem tenir-ho. Ells també s'hi sumaran i també hi seran en aquesta defensa dels col·legis el dissabte. I davant d'aquestes amenaces de que la policia potser anirà abans i que si anem a les 8 doncs potser arribarem a tard i ens els trobarem al davant, o amb aquesta amenaça als Mossos de ei, aneu a presentar els col·legis ja des de dissabte a la tarda. Clar, és que si anem nosaltres als Mossos, allò els primers, com que tenim una relació així una mica... Bueno, a vegades les parelles no tenen dies bons i dies dolents. Jo el que animaria és a tots vosaltres, no? Totes les tietes de Catalunya, els senyors que van viure la repressió franquista, els empresaris, els autònoms, tots aquells que també vagin als col·legis, cadascú el seu, de forma organitzada, que hi hagi centenars de persones a les portes dels col·legis i aleshores que vinguin si volen. Perquè nosaltres no som violents, mai ho hem estat, portem 7 anys intentant dialogar d'una manera pacífica, traient 1 milió de persones cada 11 de setembre als carrers, i mai ha passat res. I no té per què passar si ells no ho provoquen diumenge. I això, jo crec que cal tenir-ho al cap.
O sigui, tota aquesta força policial, aquesta policia militaritzada que estarà diumenge a les portes dels col·legis, que s'atreveixi a fer alguna cosa davant de les iaies de 93 anys que estan somiant després de tota una vida de poder votar. Que els hi facin alguna cosa a aquesta gent. Què va ser el 9N? Avis anant a votar amb nets en cadira de rodes. Doncs diumenge serà el mateix. I anirem tots, i anirem en família. I per tant, que vinguin amb els seus cascos i les seves porres. I a veure si s'atreveixen i que ho vegi el món. Perquè que si ho fan, nosaltres només plantegem una sortida, que és la declaració unilateral d'independència. Perquè davant de la repressió no tenim una altra sortida. Declarem independents unilateralment. Perquè violència no en volem. Policia militaritzada no en volem. Repressió no en volem. I estats autoritaris no en volem. I si guanyem també, Si per nosaltres declaració d'independència com a molt als dos dies que per això vam aprovar la llei del referèndum i la llei de transitorietat. Jo us animo en aquests 5 dies que queden a buscar almenys, no anar sols i soles a votar, sinó buscar almenys 5, 7, 8 persones, veïns, veïnes dels barris i acompanyar-los. Hem tingut un jaleo amb les targetes censals, no sabem si arribaran a tothom, no sabem si arribaran, però hi ha gent que, bueno, és capaç d'entrar a una pàgina web i mirar on pots anar a votar, però hi ha gent que no. No? La meva tieta, que té 83 anys, doncs no en té ni idea d'entrar, no té mòbil. No té mòbil i per tant jo l'acompanyaré a votar i el que us demano és que feu el mateix amb els vostres veïns, amb la gent gran, amb la gent que està indecisa. Porteu almenys 5, 7, 8, 10 persones, totes les que pugueu aquell dia, a les portes dels col·legis. I si tothom fa això, jo crec que no hi ha cap mena de dubte que ni ells podran fer res, no podran aturar-nos, nosaltres votarem i guanyarem, sense cap mena de dubte. Moltes gràcies.